El 2 d'octubre del 1966 s'inaugurava el Col·legi Sant Pau Apòstol de Tarragona. Aquell dia tot estava per començar, inclús algunes obres no s'havien acabat a temps. Un fet que dona idea del tarannà d'aquell primer equip de mestres i educadors amb presses per posar-se en contacte amb els infants i els joves, per així estimar-los i ajudar-los a descobrir el món per si mateixos. Les escoles diocesanes van començar en uns anys, els anys 50, sobretot, en què en diferents zones del nostre arquebisbat hi havia una mancança d'escoles. I des de l'arquebisbat, especialment el cardenal, don Benjamín de Ribé Castro, va tenir molt interès en que es fessin escoles. I això és bo de recordar-ho. Per acabar tots els detalls, i ell es trobava que pràcticament havia de començar, li faltaven encara algunes coses, i em va dir, mira Javier, m'hauries de fer un favor, a veure si tu trobes algú, hauríem de netejar l'escola, que encara no està en condicions per poder-hi anar els alumnes, i ens varen posar a netejar l'escola, aquests passadissos tan llargs, amb unes màquines que ell ens va facilitar, i treballàvem 8 hores per poder tenir neta l'escola el dia que havia de començar. Una gran persona, un mestre, realment era un educador. Jo d'ell vaig aprendre moltes coses. Llavors era molt jove i en realitat jo podria dir que és el més gran educador que he tingut en la meva vida. Repassar la història del Sant Pau és copsar 3 grans eixos transversals que ens han ajudat al centre a cohesionar els plantejaments educatius: l'esport, les arrels i la fe. 3 grans pilars que ens han ajudat a educar aprenent, amb humilitat, arriscant-nos i apostant per construir el futur entre tots. En aquell moment respiràvem un ambient de molta eufòria i de molta esperança de canvi en la societat i en l'Església, i afavoríem accions d'aquest tipus, com per exemple les rutes Pax Christi, que tenien tot un contingut de treballar per la pau, però també de contràries al règim franquista. Crec que va ser un moment molt important, perquè recordo molt les paraules de mossèn Martí, el fundador del col·legi, que ell sempre deia que ell volia una escola catalana, arrelada al país, a la terra, costums, tradicions, i crec que estaria molt content, si ho hagués pogut veure en aquell moment, de que per fi s'unificava la llengua i tot se feia en català. Per establir l'ensenyament mixt se tenia de fer a partir de l'educació infantil. El primer que es va tenir de fer és buscar el professorat adient, i el van aconseguir. Aquest professorat, que era un professorat molt valuós, molt preparat i, a més, capaç de tenir 40 alumnes a la classe d'aquella edat. Veure nois i noies junts al pati, jugant i parlant i explicant-se les seves inquietuds, i això també és molt bonic, veure aquesta amistat que hi havia entre nois i noies. Doncs mossèn Reller, que aleshores era el director de Sant Pau, i jo vam anar parlant i anar veient les possibilitats d'aquesta continuació ja acadèmica de Centre Sant Pau amb seminari menor, fusionant-se i, per tant, establint com a únic centre amb denominació Sant Pau Apòstol. Aquí hi va haver un element important, i és d'acoplar projectes que ja hi havia elements de sintonia, però, evidentment, cada centre funciona de manera diferent, entre altres coses perquè el seminari tenia un objectiu que no tenia el Sant Pau, era formar seminaristes. Per tant, en aquell moment, tot aquest projecte es va integrar en el Sant Pau. En el compte, cada persona és diferent, cada persona a vegades parteix d'una situació diferent, i per tant, com feien també els antics clàssics, els antics filòsofs, ens hem de posar en la situació de la persona i a partir d'aquesta situació intentar-los guiar per assolir aquells valors que creiem que són els nostres valors, els valors que no podem deixar de banda, que no pot perdre
la nostra civilització si no podem destruir-la. Aquesta és la funció que amb la Fundació ha volgut fer l'arquebisbat, no? Posar-se al servei amb una estructura professional de les escoles i ajudar-les en el seu camí. Aquesta és la finalitat de la Fundació. Això ens permet també treballar en xarxa i fer una renovació del model pedagògic, dels projectes educatius, o com t'explicava abans, de com posar en context l'educació cristiana i catòlica de les escoles diocesanes. I el repte de l'escola és ser capaç de créixer en volum d'alumnes, és a dir, per passar a arribar a aquests 1.400, 1.300 alumnes en els propers anys, sense perdre aquesta capacitat que definim en el projecte educatiu, que és l'atenció individualitzada de cada alumne, la col·laboració estreta amb la família. Aquí el rol clau és el treball en equip. No és agosarat afirmar que la ciutat de Tarragona és avui el que és gràcies, en part, a totes aquestes persones, els que hem ajudat a formar, proposar, educar i facilitar, i també els que s'han deixat estimar percebent, descobrint, discernint i reflexionant per ser agents actius de la seva societat. En guardo molts, però si n'hagués de definir tres, potser, un seria que jo vaig aprendre a nedar aquí, en aquesta mateixa piscina, amb dificultats, perquè jo no era especialment habilidosa. Finalment, un esport que vaig practicar mesos, que va ser l'hoquei patins. Aquí hi havia una pista central amb unes tanques metàl·liques i jo tenia dos amics que eren veïns meus que eren a Sant Sadurní i em van embolicar per fer una mica d'hoquei patins. Evidentment vaig ser molt dolent com a jugador d'hoquei, però m'ho vaig passar molt bé. I l'última, que és més recent, fent el curs de monitor d'esplai, que l'escola d'esplai estava aquí dirigida, si no recordo malament, pel Joan Andreu Torres, que ja vaig fer amb la que ara és la meva dona i llavors era monitora d'esplai. Possiblement el record més lúcid que en aquests moments tinc és el de la meva classe, la dels meus companys, no? I quan jo penso en ells, que quasi que podria reproduir un per un, no? A través de la llista que ens anaven enumerant, veritat, i vas veient les seves cares, amb uns ens hi trobem i som amics, recordo amb molt de carinyo, no? Totes aquestes cares. I és bonic, perquè quan parlem d'un col·legi acabem parlant d'una comunitat educativa, acabem parlant d'una família. Per exemple, recordo la mort de Puig Antic, quan van executar a Puig Antic, l'anarquista, el mateix dia, aquí a la presó de Tarragona, van executar un holandès, doncs es van fer debat sobre la pena de mort. Clar, amb un nen de 10, 11, 12 anys, dius, home, doncs sí, ho parlàvem i cada un deia el seu, i jo crec que això ens ajudava molt a ser persones adultes, no? Perquè aquests temes no es parlaven a la classe de matemàtiques ni de ciències socials, i en canvi els interns teníem l'oportunitat de debatre aquest tipus de cosa. Ciudadano Sáez, cierre la puerta por fuera. I això he utilitzat pel professor de matemàtiques, senyor Emili Salazar, per fer-te fora de classe. Era un profe molt dur i exigent, però crec que a mi personalment em va servir molt per copsar una mica la realitat que es vivia fora del col·legi, de la vida. Llavors, aquestes frases te feien reflexionar. I deies, bueno, doncs sí, tens raó, no? Però també les coses curioses que es van tindre aquí a l'escola és que en els primers anys es tenia, quan érem alumnes nosaltres, a les hores d'estudi amb alguns professors que ens anaven a religió o alguna altra matèria, doncs ens anaven apuntant. Si alguna persona xerrava o es despistava o qualsevol petita coseta, doncs ens anaven apuntant. I al final de la setmana sortia una llista dels condemnats que diem, no? Els castigats, que tenien que vindre el diumenge a recuperar. És a dir, els diumenges venien a fer 2 hores a fer estudi, diguem, no? Amb els educadors d'aquí en aquells moments. És a dir, però van ser unes vivències molt bones. Haver estat intern al Sant Pau durant 4 anys, començament dels anys 70, significa, per un cantó, aquest record d'aquesta pèrdua de llibertat individual, de no haver fet molt, de no haver fet el que molts nens feien, però per l'altre també per mi significa una escola de cultura, de catalanitat i de democràcia, en un moment en què el món de l'ensenyament a grans trets no era cap de les 3 coses. Jo tinc la gran sort, i tot que la meva vida s'ha complicat, i viatge i tot això, que jo tinc amics del col·legi que encara són amics meus. I altres que potser no els veus, però quan els veus no pots mentir amb ells. Això és el bo que té, no?, el tenir amics així d'infantesa, que no menteixes, que els veus i és com si no haguessin passat 40 anys. I parles igual com llavors, no? I a mi això és el que més m'agrada, perquè
Els nens no tenen filtres. Pues és una petita família, algú que pots confiar, és una mica la confiança que tens, la seguretat que et dona aquest lloc, que et fa que els estudis vinguin sols, els resultats venen sols. Estudi, confiança i els resultats venen sols. La veritat, clar, és que érem 3 per classe en una aula i a l'altra érem 6. Llavors, clar, tots els nens era com protecció tant de nens, dels nostres propis amics, com dels professors també. Sí, estan molt protegides, la veritat és que estan molt protegides i mimades. Cada any el col·legi se n'encarregava amb una empresa externa que fes la neteja de la piscina abans de posar-la en marxa el mes de maig. I recordo que aquell any qui va fer la neteja vam ser els propis alumnes de quart curs de batxillerat elemental, aleshores. El col·legi ens va donar uns diners equivalents al que li van fer estalviar per ajudar-nos a finançar aquest viatge que va ser a Màlaga i va ser molt bo. Tenim molt bons records. Però ho sabran després, se n'adonaran que tot això que conforma ara les seves vivències ja els hi quedarà per sempre. I el que aprens allò de molt petit ja et queda per sempre i segurament marca la teva personalitat. Tots plegats funcionem com una gran família, que avui celebra amb orgull els seus 50 anys d'història. Una història que just comença. Estem contents, com no podia ser d'una altra forma, en un centre guiat pel patronatge de l'Apòstol dels Gentils. Vivim contents, eduquem contents, aprenem contents. Ja sé que això a vegades, quan al final d'una jornada estàs molt cansat o al final d'un curs dius, escolta, jo aplico el currículum i s'ha acabat. No, arrisquem, perquè quan arrisques i innoves, finalment tu t'enriqueixes, però sobretot els nens i nenes i les famílies s'enriqueixen. Que ha posat en el moment i en el context actual què vol dir ser una escola cristiana, no? I fa una opció educativa que té molt en compte a la persona, que els nostres alumnes siguin bones persones, i a més de bons estudiants i tal, però també ens preocupa que siguin bons fills, que en el futur siguin bons ciutadans i que després tinguin il·lusió per canviar aquest món i per millorar-ho. A Sant Pau, jo, al Pablo, li demano una cosa molt important, que no ho he dit abans i penso que és important, que faci en nosaltres una de les seves frases a Filipencs, que és viviu sempre contents. Necessitem recuperar l'optimisme a la societat, a l'escola, tenir aquesta capacitat de dir soc conscient del que hi ha, però tiraré endavant amb un somriure. Vull saludar a tothom, vull saludar des de les persones que netegen, que jo des de casa al vespre veig les llums enceses al col·legi, quan tothom ha marxat elles encara estan allí netejant, que els dono les gràcies a les persones que porten al col·legi, lògicament els professors i els pares de família, els animo a que continuen confiant en el col·legi, que ens diguin les coses que podem millorar i que ens ajudin també amb tantes altres coses que es poden fer. El col·legi d'activitats és un col·legi molt viu i que celebrem aquests 50 anys amb molta alegria i donant moltes gràcies a Déu i donant moltíssimes gràcies a tots els que hem passat abans, des del cardenal que el va fundar, Benjamín de Ribé Castro, que també el recordem, l'hem de recordar aquest dia, els primers directors, que va ser un dels primers directors, va ser també el bisbe d'Urgell, el bisbe de la meva diòcesi natural, Joan Martí Alanis, i després tots els directors i totes les persones que han treballat al col·legi. Benvolguda senyoreta, fa uns anys vam deixar el nostre fill a la llar d'infants del Col·legi Sant Pau per primer cop. Tot era nou per nosaltres. A aquesta edat no ens preocupava si l'ensenyaria molt o aprendria moltes coses. Era més que això. Va passar el temps i el nostre nadó, que anava amb bolquers i amb bibi a tot arreu, i que parlava batzegades i amb monosíl·labs, s'ha fet gran davant dels nostres ulls i dels teus. Has estat testimoni dels seus progressos i dels nostres com a pares. Aviat vam saber que el nostre fill aniria feliç a classe, que estaria content d'aprendre de tu i amb tu, i sobretot que l'estimaries. No teníem cap altra expectativa. Hem vist amb orgull com el nostre fill ha anat creixent i fent-se gran, no tan sols físicament,
ens hem adonat de com se li despertava el gust per la lectura i per saber-ho tot, per conèixer el món que l'envoltava, com començava a tenir criteri i es convertia en una esponja que tot ho absorbia. Ara, que toca acomiadar aquesta etapa, som més conscients que mai de com vam aprendre a treballar plegats, vosaltres, els mestres, i nosaltres, els pares. Ens sentim orgullosos que hagis estat al seu costat seguint les seves passes, ajudant-lo i fent-lo autònom per enfrontar-se a la vida. Estem contents que hagis format part de la seva infantesa, del seu aprenentatge i, en definitiva, de la seva vida, que és la nostra. Les paraules d'agraïment queden curtes per mostrar-te tot el que sentim. Com que no ens agraden els adeus, preferim desitjar-te, com sempre. Bon cap de setmana, senyoreta.